Senyora Josefina Riberas, vida de Banyamins. El títol és Per camins de Cintres i l'autora és Isabel del Pilar Valero Herrera. Arborada. Cossos arborats, abraçats amb l'elegància de la murta, comparteixen la sala jacents, hàbits en la nuesa. Àlbers plans que respiren a l'uníson, abrigallats per les ombres, desperten la màgica somnolència del desig adormit. S'escampa el boig a la vella consigna de mirades atrapades, branques recargolades a l'empar de l'incendi que il·lumina la nit. Si desig vol dir que hi havia un bon nivell. Òpal. De vora mar camino lentament fins on neix l'iris, braçada pels colors d'il·lusoris miratges. Meravellosa, esbocinada, guspirejant, arriba a l'aigua.